19 de març, avui és el Dia del Pare i ho toca celebrar d'una manera ben especial. Tenim nova edició del 105 Confidencial. Aquesta nit, en exclusiva pels oients de RAC 105, en directe, les cançons de Després de tot. És el nou àlbum de Manu Guix. Travessar, d'aprendre a caminar i a conviure amb el present. Les paraules que se'n van ens deixen amb la idea. Has dit més d'una vegada, en moltes entrevistes, que és el millor disc de la teva vida. Realment així ho sento, i a més a tots els nivells, no? Crec que a nivell de composició, doncs, cada vegada em vaig aprenent una mica més, a nivell de fer lletres també, és el disc del que realment em sento més orgullós en tots els aspectes. Però això no hi ha qui ho pari, si estem junts i no perdem el ritme, viatgem pel món, recuperem. Has aconseguit una cosa que sembla complicada a priori, no? Que, donat l'èxit de la tele, un disc en català està arribant a moltíssima gent. Cada dia rebo, doncs, 10-15 tuits de gent que m'escolta, que sense entendre el català li arriba la meva música, i això, doncs, em produeix moltíssima felicitat. Jo vaig començar fent discos en castellà, ara n'he fet en català, i no descarto en un futur tornar-ne a fer en castellà, per què no, i fer-ne en anglès, i fer una mica de tot. Hi ha problemes.